Hola, sóc mitjoneta. Sóc un titella de mitjó. Sóc molt divertida per a jugar. I avui aneu a veure un vídeo, però primer vaig a cantar-vos, perquè jo cante molt bé. La, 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 la. Mitjoneta, mitjoneta. Avui no anem a cantar, avui anem a ensenyar als xiquets com es fan titelles amb un mitjó a casa. Ah, sí? Sí. Benvinguts, titellaires. Continuem amb la nostra sèrie de com fer titelles fàcils a casa. Podeu consultar l'últim vídeo en el nostre enllaç. Avui construirem un titella de mitjó. Comencem. Utilitzarem, evidentment, un mitjó. Una tela que siga rosa o roja. Utilitzarem una tela negra. Així en fer-los amb boletes de suro blanc, que ja venen preparats. Veieu? Utilitzarem una llana, també algun tros de cartró reciclat, un bolígraf, unes tisores i una pistola de pegament. El primer que farem és agafar el mitjó i pegar-li la volta. Jo tinc ací ja un mitjó que li he pegat la volta i veiem que hi ha una costura. Aleshores jo agafe la tisora i talle per eixa costura. Tenim ja tallada la costura de la puntera de la sabata i podrem ficar la mà i això serà la boca del nostre titella. Hem tallat una peça aproximadament així, ovalada, i hem de doblegar-la per la meitat. Això serà la boca que apegarem al nostre mitjó. Però per a donar-li més fermesa he tallat un parell de cartronets que serviran per subjectar els nostres dits. Un la pegarem a la part inferior amb la pistola de pegament. En uns quants segons tenim apegat la solapeta i una altra més llarga que servirà per subjectar els nostres dits a la figura, de manera que li posem pegament també als dos extrems i ho apeguem perquè els nostres 4 dits entren bé. I ja tenim el que serà l'esquelet de la nostra boca del titella conformada. Li hem tornat a pegar la volta al mitjó, Esta és la cara exterior. Col·locarem esta peça de cartró a dintre del forat que hem fet i ara es tracta de posar-li pegament a esta part i ho fem a poc, compte de no cremar-se. I fem el mateix amb la part inferior. Així tallem un poc més. I quan ja tenim esta part apegada, hem retallat una part igual de la tela de color rosa. Si veiem que sobreïx, li llevem com mig centímetre i comencem a pegar-la. Ja tenim l'interior de la boca i jo he tallat el que serà la campaneta. Li puc fer també la forma de la llengua. Un poquet de pegament i
i de seguida queda adherit. Ja tenim l'interior de la boca. I ara faríem els ulls i el cabell. Amb este pegament se vos queden com si foren teranyines en les mans. Però no passa res. Les despegueu i les llanceu a la paperera. Sempre convé tindre una paperera al costat. Mireu, agafa un tros que cobrisca la bola. Cobrix la bola i aleshores vaig a pegar-ho. Li fique un poquet de pegament. Podríem fer-ho amb qualsevol altre pegament, però m'agrada esta pistola perquè és immediata, veus el resultat immediatament. I vas apegant, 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 de manera que això serà la part de l'ull que doni al públic. Li posem un poquet de pegament en la zona central i apeguem. De manera que tot el feltre que s'obre el retallem. Li posem un poquet més de pegament. Molta cura de no cremar-se sempre, molta prudència. Quan se'ns acaba el pegament, en posem més munició. Esta és la pistola pacífica, la pistola que serveix per a unir en comptes de per a separar. L'única pistola del món que serveix per a unir. Un poquet més de pegament i ja tindríem l'ull. I ara amb una moneda de cèntim retallem 2 cercles. Doblegue la tela i així tindré un parell de cercles amb una moneda de cèntim perquè té un tamany aproximat al que necessitem. Ja ho tenim pràcticament i veureu que tots els ulls tenen una brillantor. Aleshores jo vaig a fer un truc per fer-li la brillantor. Així tenim els 2 cercles fets amb un cèntim i ara jo li talle una espècie de triangle. Imagineu-vos que és una pizza i que li heu tallat un triangle. I això ens servirà, posant un poquet de pegament, per a que l'ull tinga com una lluentor. Li posem un poquet de pegament en la part de baix i això ho apegarem a la part superior. I haurem de fer exactament igual que en un altre ull. I ara només ens quedaria el cabell. Dic només perquè també podríeu afegir-li, per exemple, un barret que podríem fer amb cartolina. Jo utilitzo llana i així li talle trossos de 20 centímetres. Faig així, faig així, faig així. 10 o 15 trossos que tinguen aproximadament uns 20 centímetres, que és el que mesura un pam. Un pam de persona major. Si és de xiquet, serà menys, però sempre podeu agafar la regla. I quan ja tinc 10 o 15, si el voleu fer més melenut, en podeu ficar 30. Però jo crec que així ja serà suficient
li tallarem per les puntes perquè tots els cabells acaben en punta. Busquem la meitat, doblant per la meitat, i un dels cabells fem que passe i que es nugue aproximadament per la meitat sobre ell mateix. Li fem un nuc, veieu que és aproximadament per la meitat, li fem un nuc i un segon nuc. Un segon nuc. Quan ja tenim dos nusos, això ja no se'n va. I esta part serà la que li apegarem darrere dels ulls. Posem un poc de pegament, com sempre, i apeguem a l'altura del nuc que hem fet. I ja tindríem, senyores i senyors, xiquets i xiquetes, papàs i mamàs, veïns i veïnes, el titella acabat. I molt bé, titellaires, amb això ja tindríem el nostre titella construït. Ara només heu de posar-li un nom. Escolta, titella, tu quin nom vols tindre en esta vida? Perquè ara ja eres un titella, eres un personatge. A mi m'agradaria dir-me Rogeta. Rogeta? Però com t'has de dir Rogeta si eres de color groc? Soc de color groc? Clar, eres de color groc. Has de dir-te, no sé, plataneta o grogueta. Ai, grogueta m'agrada. Molt bé, molt bé. Ara ja puc crear històries, perquè ja tinc dos personatges, Mitjoneta i Grogueta. Hola, Grogueta. A mi em diuen Mitjoneta. A mi, Grogueta. Vols que contem històries? Sí, vinga, anem a contar una història. Si vos ha agradat, podeu subscriure-vos al nostre canal i allí trobareu molts vídeos de com fer titelles fàcils a casa. Adeu, titellaires! Adeu! Adeu!